organització, és gent del territori que la seva vida és el vol, ha estat en molts mundials i el seu objectiu era fer un mundial únic. Ens en podem lluir o podem fer-ho especial, que és la benvinguda o l'obertura, igual que la cloenda. Doncs és una gran oportunitat pel nostre territori, ja per Àger, per la zona del Montsec i també per la província de Lleida i a nivell de Catalunya. Acollir una competició com aquesta a nivell mundial, doncs venen molta gent de fora, però també venen les seves famílies, coneixen també la nostra zona, això revitalitza a nivell de turisme i crec que és un pas molt important. De banda de que tenim una zona privilegiada al Coll d'Ares per la pràctica del vol lliure. Doncs per nosaltres, en el moment en què ens vam presentar aquest projecte, va ser una sorpresa, una grata sorpresa, perquè pensem que és important posar de relleu totes les disciplines esportives que tenim aquí al territori. Evidentment, a Àger, el vol de la Delta és una de les disciplines més importants que té, i enteníem que fins a un cert punt la projecció internacional que li donava a les terres de Lleida i, evidentment, a Àger, doncs era de retruc una cosa també molt important. L'impacte que té actualment és que tenim complert al 100% el territori, no només Àger, sinó que s'expandeix, que és al seu entorn. I que això tindrà una projecció en el futur i un retorn, perquè no deixa de ser un aparador i una manera de donar a conèixer el que tenim i també, per què no, el que som capaços de fer, fer un mundial al territori, i això penso que és molt important.